Una imatge depèn de la perspectiva amb la qual es mira. És relativa. Però tot passa aquí i ara. Tot el que fas té un impacte sobre allò que hem decidit anomenar el medi ambient. El nostre medi, el terra que trepitgem, el sol que ens escalfa, l'aigua que bevem, l'aire que respirem. Mira allò que ens envolta perquè ho hem de preservar. La nostra relació amb el planeta avui marcarà la de demà. Per això volem invertir en el planeta. Dissenyar una terra millor, amb solucions sostenibles que responguin a les necessitats de la societat. Recuperem junts l'equilibri del planeta. Passem de ferir a curar i estalviem. Dia Mundial del Medi Ambient. Una sola terra.